que hi surt un bebè? Què és que han descobert, va? És una notícia científica, No ha portat res. Sí. Ha duit unes fotos. Com és que hi ha aquest bebè? Què és que té aquest bebè a sa panxa, va? És el primer bebè? No? A on va sortir la notícia? En quin diari? A un diari que surt en un ordinador. Molt bé. Que es diu El món. El primer senyor que s'atura de l'UVIH. Molt bé. No ho he sentit. El primer senyor que s'ha curat de l'UVIH. El primer malalt que es cura d'una malaltia que es diu VIH. VIH. Molt bé, ho has dit super. Una malaltia que antes no se curava. Una malaltia que abans no se curava. I què és que has descobert? Que sí se cura. Que sí se cura. I com ho fan? Per es fan totes aquestes fotos que surten un bebè. Fixeu-vos, com ho fan? Quan neix un bebè, què fan? I que se l'escura umbilical. Quan neix un bebè, l'ITAR, molt bé, mira, Lola us està mostrant. L'ITAR és cordó umbilical. Bona paraula, Lola. És com una corda. És com una corda que junta el bebè amb aquí. I sa mama. I quan us ho tallen, us fan esmalir. I quan es talla, després surt esmalit. Molt bé. És això d'aquí que mos mostren a Lola. Què fan amb aquest cordó umbilical quan neix el bebè? I tant, i què fan amb el cordó? Guarden la sang. Guarden la sang que hi ha? En un congelador. Molt bé. Guarden la sang que hi ha dins el cordó i el posen a un congelador. Molt bé. I què fan amb aquesta sang? La guarden per estar malalts, li curen amb aquesta sang. Uau, és una informació supercientífica, La guarden dins aquest congelador i si hi ha algú que està malalt, dues malalties, Allà. L'malaltia de VIH i serà leucèmia, Era dos. N'hi ha dos que s'han curat ja. Una que vivia a Barcelona i una altra a Alemanya. Hola, ho heu sentit? Sí. Hi ha dues persones que ja s'han curat, dos pacients. Un pacient que viu A Barcelona i una altra a Alemanya. a Barcelona i un altre a Alemanya. Uau, doncs així sí que ha funcionat, Marian, ja hi ha dos pacients que s'han curat. Dos? Sí, un que vivia a Alemanya i un altre a Barcelona. Un que vivia a Alemanya i un que vivia a Barcelona. Però és a Barcelona, prop, Barcelona. Que guai. Lola, i com és que és una gran notícia, això? Perquè no està curat-nos. Molt bé. És una gran notícia perquè així han aconseguit curar al manco una malaltia, Perquè hi ha moltes malalties que encara no es poden curar més. El càncer. Per exemple, el càncer, hi ha segons quins càncers que no es poden curar. Molt bé, diu. Com el de la Virgeu. Els de l'àvia d'Enarjau no es va poder curar. Igual que s'ha sabia i se sabia Sí, hi ha qualque malaltia que no es pot curar. Llavors, aquesta notícia que dona Lola és superguapa i sabem que superimportant. s'ha mort el llum de l'Helena. I se sabia que s'ha mort el llum de l'Helena. Ai, mira quina casualitat. Les dues sàvies que es van morir tenien el mateix nom. I fixeu-vos, però, és molt important com ho fan per guardar-lo, perquè no el poden guardar de qualsevol manera, No ho he explicat superbé. No el poden guardar, per exemple, dins un armari a la sang que hi ha dins el cordó. Que no. Perquè si no es faria malbé. Tot d'una on te l'han de posar, tot d'una? En el congelador. L'han de congelar. I si després hi ha qualcú que el necessita, el descongelen. Mira, amb una xeringa. Pot ser. Tu saps com li posen després en el malalt? No, no sé. Uau. ¿Y cómo se hace para que cuando los bebés se hacen mayores? ¿Y la sangre cómo se hace si la han quitado un poco? Bona pregunta. Van tornar a repetir? Quan si no Lola te pot contestar, Lola? Melissa, pot contar la Lola?
No li lleven totes al ceràmica, què és que li lleven només? Els cordó, som us ho lleven a tots quan naixem. No teniu escordó umbilical, vosaltres aquí que penja? No. Però mentre éreu dins la panxa, com que no menjàveu panets, ni menjàveu pomes, ni peres, menjàveu... Passava per l'escordó i després menjava per la panxa. S'alimentava, tots els bebès quan són dins la panxa s'alimenten. Quan la mama menja s'alimenten. La mama i el bebè lo compartien i la mama li dava la comida escordó umbilical. Molt bona resposta. Molt bona resposta. És a dir, el bebè, la mamà comparteix el menjar amb el seu bebè. Just un moment, que estem contestant encara la dona Maia. Llavors, com que el bebè quan neix, què fa el bebè quan neix? D'on menja? De la riba de la mama. Quan ja ha nascut, de on menja el bebè? De l'escordó umbilical. Però després, quan ja surt, després de on menja? De la teta. De les tetes. Després menja llet. Llavors, dels pits. Quan menja llet dels pits? Just un moment. Quan menja llet dels pits, no necessiten escordó. No. Per això. Això es diu mamà. Això es diu mamà, molt bé. Llavors, quan mamen, ja no necessiten que es menjar els hi arribi per el llombrígol, perquè ja se'l poden menjar per la boca, no? Llavors, llavors la Maia, el bebè no es queda sense sang. Només és que el menjar no li arriba per llombrígol, per el cordó umbilical, sinó que li arriba ja per la boca. I ell ja deixa sang dins. Primer li surt una espècie d'aigua, molt bé. Aquesta aigua es diu calostre. És la primera llet que surt, sol dir calostre, crec. És La Maia no calostre. sé gaire les temes. Mos ho hem d'actualitzar. És un líquid que té per respirar i tot això per dins la panxa. Clar, perquè quan els bebès estan dins la panxa, neden dins un suc. Llavors no respiren, no sé si respiren pel nas, perquè no poden agafar aire. Doncs aquí tenim aire, però imagineu-vos que són comptes d'haver-hi aire, hi ha aigua. Què podríem fer així? No, tindríem que mantenir això. Tindríem que mantenir així. Però en algun moment hauríem de respirar. Ben igual que quan feim una sota. Com això? Perquè si me quedem entera de l'aigua no s'ha de morir. Però en canvi els bebès no es moren i estan tot el dia com si faguessin una sopa dins la panxa de la seva mamà. Llavors són intel·ligents perquè saben respirar d'una altra manera. Només respiren amb el nas. Com nosaltres. Només respiren. Tenen petits dins la panxa, igual que només és Molt bé, els pulmons estan grossos i petits. Sempre, i la panxa està fent el vino. Perquè estan apretats els bebès quan estan dins la panxa. Per què trobeu que estan tan apretats, Anna? Perquè la panxa està allà. Lola, tu per què trobes que està tan apretat aquest bebè dins la panxa? Com és que no està estirat així? Com si estigués en el sofà, i en canvi està així. Anna, Mani, fes un bebè, tu, fes un bebè. Perquè la panxa és molt petita o El bebè, quan està dins la panxa, està així, el bebè. Així. o si el Veus que no, Lola? el bebè si està gran o si la panxa és petita. Que pot estar així, el bebè, dins la panxa? Ara no està així, com si estigués... Que pot estar així, el bebè, dins la panxa? No! Pots trobar que dins una panxa... Pots trobar que dins una panxa un bebè hi cabria, així com està a l'home? No! Potser és per això, que els bebès estan amb aquesta forma. A la millor és que el bebè és molt gran o la panxa és petita. Moltes gràcies, Marià. Ups, la Maria s'ha d'anar, pues jo abans d'anar a fer una pregunta a la Lola. Lola, potser és que ja ho has explicat, però com dius que tu un momentet, no ho he sentit. I la malaltia VIH, què és? Què és aquesta malaltia, tu saps? Què és? M'ho expliques? Vale, i què saps què li passa a aquestes persones que tenen aquesta malaltia? M'apens que és una malaltia de la sang. Dolorosa, els fills que tenen
leucèmia solen tenir que estar a l'hospital gairebé sempre fins que no estan curats, perquè són molt delicats. I l'UVH també, VIH, veus? Jo vaig fer una ferida aquí, que era així, i l'Àngels me va dir que se va fer una ferida així. Vosaltres teniu sort, nenes, perquè sou... Pues un dia me vaig fer una ferida així. Vosaltres teniu sort perquè sou fiets que esteu sants. Lola, i on la vau trobar aquesta notícia tan interessant? A l'ordinador van entrar dins la pàgina d'un diari, que el diari es diu El Mundo. Mireu, aquí és el títol de la notícia. Si voleu, us la llegeix. Diu, primer paciente... Cura de VIH. Muy bien, por un trasplante, atenció, un trasplante vol dir un canvi. Un trasplante de sangre, i va fer un canvi de sang del cordón. Un trasplante, fixeu-vos, la notícia diu, el primer paciente curado Del VIH, por un cambio de sang de sang umbilical. umbilical. Com que fas de sang? Molt bé, Lola. Descobrir això... Ara Veiem ho que tots estem ignorants i brotats, tots. Sí. Al principi no tant, al principi tenim més espai, però clar, a mesura que creixem, l'espai de la panxa comença a fer-se petit. Perquè nosaltres creixem. I quan nosaltres creixem, la panxa s'agafa encara més gran. I arriba un moment que la mami ja no té més puesto i surt 9 mesos. Marta, tu que saps que hi ha hagut un gran descobriment. Quin descobriment? De la notícia de l'hora. M'he quedat amb els meus oberts. Escolta-li, no ho sap, Sí. Un senyor s'ha curat de l'VIH. Què diu? I saps com s'ha curat? Com s'ha curat d'una cosa tan Com greu? es cura con la sang d'escordó umbilical. Les cèl·lules d'escordó umbilical. La sang d'escordó umbilical. I on és escordó umbilical? Les bebès quan estan dins la panxa. Sí, no sé. I mengen per escordó. Li he d'explicar a ella perquè no me'n recordo. Aquestes cèl·lules poden curar. Es veu que sí, ho han descobert. El que fan és una paraula que es diu trasplant, un canvi, un trasplant. Aquí ho posa, Primer paciente curado por un trasplante de sangre, És molt important aquesta notícia. Moltes persones que estan malaltes. Jo els he dit a ells que ells tenen sort. Ei, jo crec que la Lola es mereix. Bona pel·lícula.